el joc dels dialectes. Endevineu d'on són el Josep i el Joan. Al nostre tenim un camp de futbol sense gespa i sense no d'arena, tampoc de ciment. Nosaltres només podem jugar a futbol a gimnàsia o quan feim temps lliure, perquè en el pati hi ha molts de fiets i juguen a bàsquet i nosaltres no podem jugar a futbol. Home, de baralles abans n'hi havia moltes. Jo el que sí recordo més que baralles era quan mon pare era jove, que t'expliqui de les entremaliadures que feien. Per una festa major, a l'acabar el ball així, ser capaços de canviar les torretes d'un carrer a l'altre, completament. Jo ho fan els meus nets avui, això. El poble antes era igual que és, molt paregut, però estaven els carrers tots de terra, havia gallines pel carrer, tot el món criava un porquet en el corral, que durant tots l'any li donaven menjar de dacsa, de pomes, de credilles que es feia pel camp, un grapat de segó, i no havia aigua, hi havia que dar dur d'empugars de la font.